Hola, benvinguts al meu canal Matemàtiques en català. Avui us ensenyaré com resoldre un exercici que va sortir a la selectivitat del juny de l'any 2021 a la sèrie 5. És l'exercici número 6 i té dos apartats. Començarem per l'apartat A, en el que ens presenta aquesta funció, f de x és 2x elevat a 3 més mx al quadrat més nx més p, i ens diu que aquesta funció té dos extrems relatius, en x menys 3, el valor x menys 3 i el valor x1, i que també passa pel punt P, que és el punt 3, 4. Amb aquesta informació ens demana que trobem aquestes incògnites, aquests valors desconeguts, m, n i p. Si aquests dos valors són extrems relatius d'aquesta funció, ja sabem que al posar-los a la derivada ens han de donar 0. Per tant, fem això. Agafem la funció i la derivem respecte a x. Per tant, això serà 2 per 3, 6x al quadrat, més 2mx, més n. Posem, doncs, en lloc de la x el primer valor, f derivada de menys 3, i tindrem menys 3 al quadrat, més 2m per menys 3, més n. Si arreglem això, quedarà 9 positiu per 6, 54, menys 6n, més 4, més n. I aquesta expressió ha de ser igual a 0, ja que ens han dit que el menys 3 és un extrem relatiu. Fem el mateix amb la derivada aplicant el valor 1. I tindrem 6 per 1 al quadrat més 2m per 1 més n. Per tant, això serà 6 més 2m més n, que també haurà de ser igual a 0. Ens trobem, doncs, amb dues equacions que tenen dues incògnites. Resolem aquest sistema i trobarem aquests valors de m i n. Si deixem la primera equació igual, 54 menys 6m més n igual a 0, podem llavors canviar els signes de la segona i al sumar se'ns eliminen les n's. I ens queda menys 8m més 48. Aïllant la m, doncs, tindrem menys 48 partit per menys 8, menys 8. La m és igual a 6. Ja tenim la m, anem a trobar la n. Agafem aquesta equació, per exemple, i tindrem 6 més 2 per 6 més n igual a 0. Per tant, 6 per 2, 12, 12 i 6, 18, la n és menys 18. Tenim, doncs, aquests dos valors. Ja tenim la m i la n. Ara aprofitarem l'altra dada que ens donaven per trobar el valor de p, que és l'últim que ens falta. Si la funció passa per aquest punt, significa que al posar el 3 en lloc de la x, tot això ens ha de donar 4. Fem, doncs, f de 3, que serà 2 per 3 elevat a 3, més la m ja la sabem, 6 per 3 al quadrat, la n també ja la sabem, menys 18 per 3, més p, i això ens ha de donar 4. Si fem aquests càlculs, això serà 3 per 3, 9 per 3, 27 per 2, 54, és 3 per 3, 9 per 6, 54 també, 18 per 3, també 54, aquest cop negatiu, més p, igual a 4. Per tant, passant el 54 a l'altra banda, tenim que p és igual a menys 50. I d'aquesta manera hem trobat els tres valors que ens demanaven.
Aquest és l'apartat A. Ara hi ha un apartat B que ens presenta una altra funció. Anem a resoldre'l també. Bé, anem a resoldre ara l'apartat B. Aquí ens donen una funció, f de x, una funció diferent de l'apartat A, i ens demanen que calculem l'equació de la recta tangent a aquesta funció en el punt x igual a menys 3. Bé, ja sabem que una manera d'expressar l'equació de la recta és amb la fórmula general y és igual a mx més n. Per tant, hem d'intentar trobar aquesta m i aquesta n corresponents a la recta tangent en el punt x menys 3. Per fer això, derivem aquesta funció f' de x i al ser una fracció hem d'aplicar les normes de la derivació de la divisió. És a dir, a dalt escriurem la derivada del numerador, que serà menys 1, pel denominador sense derivar, menys el numerador sense derivar per la derivada del denominador, que serà 1. I tot això partit per 1 més x al quadrat. Arreglant aquesta expressió tindrem menys 1 menys x menys 1 més x partit per 1 més x al quadrat. Aquestes x marxen i ens queda, per tant, menys 2 partit per 1 més x al quadrat. Si ara posem en el lloc de la x el punt que estem tractant, el punt menys 3, tindrem 1 menys 3 al quadrat, per tant això serà menys 2 al quadrat, és a dir, menys 2 partit per 4, és a dir, menys 1 mig. Aquest és el valor del pendent de la recta tangent en el punt x menys 3, com ja sabem que significa la derivada. Sempre al trobar la derivada trobem el pendent de la recta tangent. És a dir, que aquest menys 1 mig és la m que estem buscant. Bé, ara hem de trobar la n per tenir l'equació completa. Per això farem servir el valor menys 3, el posem a la funció i trobem l'altra coordenada, la coordenada y. És a dir, amb la funció original busquem f de menys 3, que serà partit 1 més menys 3. És a dir, això serà 4 partit per menys 2, és a dir, menys 2. Aquesta funció, per tant, passa pel punt P, menys 3, menys 2. Que és el punt que hi ha en comú entre aquesta corba i aquella recta, perquè estem buscant aquesta tangent en el punt menys 3. Per tant, aquest punt que pertany a la funció també pertany a la recta tangent, i d'aquesta manera podem trobar la n. Faig aquí, separem, i posarem aquests valors a l'equació per trobar la n. Si és menys 2, la m és menys 1 mig, la x és menys 3, més n. Per tant, això serà menys 2, 3 partit per 2, més n, passant a l'altra banda, per tant, la n, si fem el factor comú 2, serà menys 4 menys 3, menys 7 partit per 2. I d'aquesta manera ja podem escriure la forma final de l'equació de la recta que ens demanaven, que serà y igual a menys 1 mig de x menys 7 mitjos. I d'aquesta manera hem completat l'exercici. Espero que us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.